rebem ara ja els nostres amics del CEIC. Comencem per la nostra Laura Barreda, benvinguda. Ella és tècnica en creació d'empreses del CEIC i coordinadora de la comunitat Soma Tech Hub, de la que avui parlarem. També està en tu Jesús Ortiz Beltrán, que és gerente d'Orbel Grupo. Bona esprà. Hola, bona esprà. I Vicent Martí Navarro, que és professor de l'Institut de l'IES Caminàs i del Departament d'Informàtica, és correcte? Sí, és tot correcte. Molt bé, molt bona vesprà. Laura, ja tenim ganes de parlar de la teua part i a més jo crec que aquesta és una iniciativa molt integradora, molt interessant i crec que molt útil per a la gent que està a casa. Sí, així és. Bé, avui venim a parlar-vos de la comunitat Soma Tech Hub. És una iniciativa que va néixer a finals del 2017 i bàsicament és una comunitat que el que lluita, diguem, és per la transformació tecnològica de la nostra província. De manera que integrant tots els agents més importants de la província aconseguim aquesta transformació. Dins de la comunitat està, per exemple, empreses tractores tradicionals de necessitats de digitalització, n'hi ha empreses més noves dedicades a tot el món de la tecnologia, també n'hi ha talent, n'hi ha moltíssims integrants que entre tots el que conformen una miqueta és la unió de la comunitat. De fet, Jesús, tu series una miqueta, com estava dient, els diferents agents, tu series el de l'empresa, per exemple. Sí, exactament. Jo dins d'aquesta comunitat represento un poc la part més d'inquietud empresarial i de búsqueda de talent. I quins avantatges té aquesta comunitat integradora? Nosaltres sempre portem més de 10 anys treballant en el CEI i sempre ens queixem que no existia un entorn o un foro o un espai on ens juntaren talent, formació, institucions i tecnologia. Llavors, ens van testar un poc si ens interessaria participar en la comunitat i, per supost, va ser un gran repte, perquè era el que havíem estat exigint molt de temps. Llavors, el que aporta és, en un mateix foro, sempre anem tots molt escassos de temps, ens permet reunir-nos amb tots els agents involucrats en tendències. Llavors, pensem que és una iniciativa fabulosa. I Vicent, en el teu cas, evidentment, tu que eres docent, estàs com a talent, que també suposa que és molt enriquidor per als altres agents, no sé en el teu cas, per a tu, o sigui, tu què traus d'ahir? L'institut, vull identificar l'institut, estem ahir al costat de prop de la Càmera de Comerç, és un institut d'educació secundària, la gent que fa ESO, el meu institut, l'ESO, el batxillerat, i després una de les decisions que oferim en l'institut és fer els cicles formatius de grau mitjà i de grau superior. Nosaltres tenim quatre famílies, la de ceràmica, la d'administratiu i la d'informàtica, m'he deixat una. I la d'informàtica és el que d'on vinc jo. I nosaltres tenim el cicle mitjà d'informàtica i tres cicles d'informàtica, que són sysadmin, la gent que es dedica més al catxarreo, a la red, al sistema operatiu, la gent que fan pàgines web i programen les pàgines web i gent que programa els dispositius. Nosaltres el que creem, entre cometes, són els futurs professionals que les empreses van a contractar. La part bona des de la LOCSE, ja fa 20 anys, és que n'hi ha una assignatura que es diu Formació en Centres de Treball en la tercera avaluació i obligatòriament tots els alumnes per aprovar el curs, que per això estan, el que han de fer és fer les pràctiques, 400 hores, 2 mesos i pico. I clar, la gent va allí i fa les pràctiques i tenim la sort que el tant per cent de gent que se queda directament és probable, és més del 50%. Hem tingut ja un cas d'un dels cicles que es van quedar a treballar tots i un va renunciar perquè va preferir anar-se'n a l'Enfadera perquè tenia un projecte personal. O sigui que a poc diguem que anem introduint-nos en el que serien les empreses, però en l'ànima de l'empresa, que ens valore. Que l'empresa tingui inclús passió per agarrar-nos els nostres alumnes perquè estem aconseguint, amb l'ajuda de tots els companys, no sols de cicles, sinó dels que estan per baix, dels batxillerats o de l'ESO, aconseguim anar pujant als nostres alumnes i al final estem contents perquè portem 20 anys, no vaig a dir de grans èxits, però que vas veient com la cosa va fluint. Aleshores, la teva tasca és d'enllaç, no? Entenc. La meva tasca seria més bé l'agarrar a la gent i mirar el perfil que em demanda l'empresa i intentar que el coneixement sigui el correcte
val? Perquè si no, no passem, claro. Mm. I després que diguem que l'actitud, en si, l'actitud, siga la positiva per a incorporar-se a l'empresa. Saps que les empreses n'hi ha de tot tipus. N'hi ha més tradicionals, n'hi ha més, diguem, més animades, gent que fa participar molt als alumnes i que se'n van a una casa rural i no sé què, totes aquestes coses, hi ha tot tipus d'empreses. I jo més o menys la meva funció, ja que porto 20 anys en això, és dir, aquesta persona, aquest perfil, molt bé, encaixarà allí. També en bona part de psicologia, no? Sí. Laura, estem veient ja imatges de totes les activitats que heu fet, és a dir, que aquesta plataforma, aquesta llançadera, ja ha començat i esteu treballant, no? Perquè així ja se veu... Sí, per suport. Bé, realment la comunitat, a més d'integrar, sobretot això es vol inculcar a través de moltes accions que el que facin és la creació d'aquestes sinergies, tant activitats de networking com activitats formatives, que intenten fer que la comunitat estigui unida i que estigui al dia, no?, del que es va fent. També pues, moltíssims tallers i moltes coses sempre per a connectar. Jesús, com a la part d'empresa, quin és el... penses tu que és la part més important que s'endú l'empresa de tot aquest intercanvi? A veure, Matos, jo et puc parlar un poc de la nostra experiència, que jo m'atrevís a dir que estem entre ese percentil menor d'empresa mega innovadora. Matos és una aposta definitiva que tenim de fa més de 10 anys d'incorporar talent i incorporar gent jove. Et puc dir que Matos el que fem és que entrem qualsevol alumne prèviament en uns requeriments definits, com dia Vicent, l'adaptem a unes necessitats molt concretes dins de projectes i es tratem des del primer dia com si fossin un treballador més. Nosaltres no tenim aquesta fase que diuen que l'alumne que entra té que fer unes pràctiques, que té que aprendre, que no aporta... Nosaltres des del primer dia tenim predefinit molt clarament les seues tasques i el que té que fer i entrem com un company més. Llavors, ens permet en poc de temps, en aquests 3 mesos, testar si entra un poc en la cultura i la dinàmica de la companyia. Això és molt intel·ligent, eh? Això que diu Jesús. Sí. És un poc complicat, perquè... Ja, no, perquè tens que tindre molt clar quines són, no? Les... Però ja portem molts anys incorporant gent i tenim més perfils, com Vicent havia dit. A més, en l'Institut Caminas treballem de manera molt còmoda. Primera per Vicent, que tenim ahí una empatia directa, i després perquè compartim aquesta visió de treballar abans de la incorporació de l'alumne al lloc de treball. Però és que aporto... aporta èxit. Si tu tries bé el personal, és molt més fàcil escalar la companyia si tens els eixos estratègics clars. I en el nostre cas, estem mutant un negoci tradicional, que era més de mecànica, a un negoci que tendís a l'automatització i robòtica. Per tant, és perfecte el cicle dels perfils que requerim, són electrònics, especialistes en autòmates i després temes que dominen la programació. Això t'anava a preguntar, perquè Orbe el Grupo, quina funció té al mercat? Sí, nosaltres som, diguem, uns facilitadors o uns consultors logístics. Llavors, vam començar fa 42 anys en una empresa, bueno, continua sent una empresa familiar, vam començar en el món de compra-venta de maquinària i avui en dia som més una consultoria logística, en 3 grans àrees de negoci. Una primera que seria concessions i servici tècnic, una segona que seria equipament de segona vida, tenim 80 portals d'internet de venda de maquinària en exterior, internacional, i després una altra part que tenim una escola de formació en logística i manejo d'equipament. Llavors, dins d'aquest elenco de serveis, diguem que donem un servei circular a nivell logístic al mercat. N'hi ha aquest client ja van de formació, n'hi ha aquest client de servici o d'arrendament i n'hi ha client que és client de compra-venta. Som un grup aproximadament entre directe i indirecte d'unes 50 persones. Molt bé. Laura, quins reptes té ara per ara Somatech Hub? Moltíssims, la veritat, Patricia, és que n'hi ha moltíssims. Exactament ara estem treballant molt de ple en tot el que seria la part estratègica, no? La part més interna de la comunitat. Tenim dins de la comunitat un consell estratègic en el qual la companyia que porta avui són integrants i bé, el que s'està treballant és a partir de representants dels diferents agents implicats trobar tota la part més estratègica i centrar-se en focus estratègics per a la província de Castelló. Estem a punt de tancar unes col·laboracions amb una consultora de gran prestigi a nivell nacional per tal de marcar-se uns plaços de cara a un parell d'anys en tota la part estratègica del comitè. I a banda, bé, entre els reptes que tenim, estem treballant també en el desenvolupament d'una nova plataforma online que servisca per a fer una comunitat molt més sòlida, robusta
i un inventari de facilitadors i tecnologies de la província de Castelló. Que bé, sí. Si és que estan enrere, si no, no, sí. Tu deies que n'hi havia poc de temps, pues això també facilitarà, és una ferramenta, no?, molt bona. Sí, perquè actualment veiem que n'hi ha un problema i és que en moltes ocasions molts professionals busquen incorporar alguna tecnologia i no saben molt bé on acudir i se'n van fora de Castelló. I realment en la província tenim molt de talent i tenim empreses grandíssimes que estan treballant molt, molt fort i molt bé per tal d'aconseguir tot el que es proposen. Entonces, és una manera de connectar, no?, i crear sinergies dins de la província de Castelló. En este calendari que teniu, no?, tan interessant, me comentàveu que teniu una activitat ja, de fet, la setmana que ve, que penses que és una miqueta l'estrela, no?, d'este trimestre. Sí, bé. Exactament, clar, el Somatech Hub, bàsicament el que volem és estar ahí, no? Volem estar al dia en totes les noves tecnologies i en tot el que es va fent, no? I és per això que la propera setmana contarem amb Alfons Cornellà, és un superexpert, crack de tot el tema de tendències tecnològiques. Això és el que diuen ara, un gurú, sí, no? un gurú, una miqueta, no? Un gurú, podríem dir. Alfons Cornellà és este gurú que vindrà la propera setmana a donar un taller molt interessant, Radical Digital, sobre tot este tema. Es podreu inscriure a través de la web de CEI Castelló, i bé, recordar que és el dia 27, dimecres 27 de juny, de 9 a 2, en el Jaume I, l'hotel Jaume I, ja que l'aforament és molt major i allà podrà tot el món acudir. Ja teniu les primeres inscripcions, segur, no? Sí, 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 ja des de la setmana passada que vam llançar la convocatòria, ja, bueno, ens queda molt poquet per completar l'aforament. Ah, sí? Ah, doncs sí. La gent que vulga. I sí. Jesús, tu coneixes una miqueta, no? Has escoltat parlar d'Alfons. Per què té tant d'èxit? Quina és la seva clau? Jo el segueix des de, m'atreveixo a dir, des de sempre. Perquè és una de les referències que tinc jo en temes d'innovació empresarial, de la qual soc un fan, no ho ha comentat. Però el que pense que és una persona que facilita el complejo. Té una habilitat especial per comunicar i veure les tendències i anticipar-les. I això per mi és un don. És una persona que i a més que sap pujar els temes de conversació a un nivell complicat, però al mateix moment també sap fer simples perquè tot el món entenga aquestes tendències que tan futuristes i que pareixen utòpiques que van a vindre i que per on te passaran. Llavors, jo diria que és un magnífic comunicador. Que bé. Vicent, suposa que als alumnes els recomanaràs que... No? Sí, sí, en el grup que tenim es diré que vagin perquè és un gran comunicador i jo, en definitiva, que sóc un comunicador també, doncs també m'agradaria arribar a un nivell una miqueta com el seu, però això ja veurem. Igual l'altra vida... Jesús deia que era un don, no? És veritat, hi ha gent sí, que té... Sí, la comunicació, no? És un don, sí, sí. Sí. Laura, què mos queda d'esta plataforma? Alguna cosa que mos queda que podem dir? Pues bé, en general, segur que molts dels que estan ara mateix escoltant ja tenen aquest interès, no? De dir, ostres, a mi m'encanten les tecnologies, tinc moltíssim que aportar a la comunitat. Bé, la pregunta, com connectar en la comunitat, com ingressar en la comunitat? Qualsevol persona interessada pot recurrir a la web del CEI Castelló i dins del CEI hi ha un apartat que és Somatech Hub i des d'allà s'accedeix a la comunitat, es pot demanar qualsevol informació, veure el que s'està fent i ingressar. Molt bé, bueno, pues això queda clar. Jo penso que és molt interessant. Suposo que això vosaltres voleu que sigui més gran, no? I cada volta... Sí, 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 perquè realment quan més integrants n'hi haguen dins de la comunitat, més interessant serà, no? I més podrà aportar. Volem ser com un pàgines grogues, no? De la província de Castelló en quant a tecnologia, pel que fa a tecnologia. Que bé, com s'aprèn en esta secció, la veritat que és fantàstic. Laura, moltes gràcies. A tu. Molta sort en este projecte que està més que consolidat. I Vicent i Jesús, igualment en la vostra tasca per la part de docent i per la part d'empresa, que tingueu molta sort i que Somatech Hub, pues, la veritat que sigui, no?, aquesta red, no?, que tots volem. Moltes gràcies i nosaltres anem a continuar així, en Plaça Major.